الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Són els llenguatges i els rostres de l'oblit. El setembre de 1609, un de cada 3 valencians foren obligats per la força de les armes a deixar les cases, els camps, les terres dels avantpassats. Una memòria de segles que s'engolí la mar i que més tard s'escampà per les platges del nord d'Àfrica. És la història dels moriscos, els valencians musulmans que foren expulsats en nom del catolicisme i de la corona espanyola. Aquestes línies narren la conquesta de la València musulmana en el segle XIII des del punt de vista dels vencedors. És el llibre dels fets, dictat per Jaume I abans de morir. Ací llegim les gestes d'un monarca conqueridor i messiànic, un guerrer obsessionat per ampliar ràpidament els límits dels seus territoris. Jaume I tingué molts problemes per sometre els musulmans de Xarc a l'Àndalus, on s'assentava bona part de l'actual País Valencià. Les nombroses viles emmurallades i les resistències de la populosa població islàmica l'obligaren a teixir una complexa xarxa de pactes i permetre la continuïtat d'una majoria musulmana subordinada a una minoria cristiana. Però això no significà la pau. El 1247 es produí una revolta que feu trontollar les encara fràgils estructures del Regne de València. La victòria de Jaume I suposà una tragèdia per als vençuts. La meitat dels musulmans, que arribaven als 200.000, o moriren o foren expulsats, sobretot a Múrcia. Els que quedaren foren desallotjats del litoral fèrtil i deportats cap a l'interior. Jaume I repartí les terres entre els cristians, que es convertiren en senyors feudals d'una població islàmica semiesclava, ofegada per uns impostos elevats i per unes condicions de treball dures. Eixa colonització deixà unes bosses de poblament musulmà que pràcticament es mantingueren intactes fins l'expulsió del 1609. Al nord s'assentaren a les valls del Millars i el Palància i a les serres d'Espadà i la Calderona. A la zona central, els musulmans ocuparen el curs mig i alt dels rius Túria, Magre i Xúquer, un territori que abastava l'interior de la Foia de Bunyol i els paratges abruptes de la Serra de Martés, la Mola de Cortes i la Vall d'Allora i Cofrents. Més al sud hi havia el bloc muntanyenc entre Cocentaina i Dénia, les serres de la Marina i del Comtat, i en l'extrem sud, la Vall del Vinalopó. A prop del litoral, eren majoria a la Vall d'Alfandec, actualment la Valldigna, i a l'Horta de Gandia, regida pels Borja i dedicada al monocultiu del canyamel amb mà d'obra musulmana. Producte exòtic que el feia extraordinàriament rentable perquè de la canya de sucre s'obtenia el preuat edulcorant del sucre, que era molt preuat en tota Europa. Cal tindre en compte que aquest producte es produïa fonamentalment per a l'exportació a Països Baixos, Gran Bretanya i Alemanya. Per últim,
També trobem població islàmica dins o a prop d'algunes viles cristianes, uns autèntics guetos emmurallats, els ravals o moreries. Les principals eren les de Sogorb, València, Gandia, Oliva, Xàtiva, Cocentaina i la d'Elx, un cas atípic perquè els musulmans estaven molt ben integrats en l'estructura econòmica cristiana. Practicaven una agricultura excedentària, una agricultura que comercialitzaven, que estava basada en l'or groc, és a dir, en l'oli. L'obtenció de l'oli, la fabricació a través de l'oli de sabó per exportar seria també un dels basaments fonamentals a través dels quals els moriscos van a créixer econòmicament i van a prosperar. Els valencians musulmans suposaven un terç de la població i eren llauradors en un 90%. Dedicats al regadiu, cultivaven dacsa, arròs, hortalisses i fruiters. Això els que vivien al pla i a la vora dels rius, que aprofitaven gràcies a una densa xarxa de sistemes de reg, signe d'una profunda cultura de l'aigua. A les terres esquerpes de l'interior, les hortes, més esquifides, creixien al caliu de fonts i rierols i eren sobretot d'autoconsum. En menor mesura, feien productes de secà com el blat, l'oli o el raïm, o pasturaven ramats minúsculs. És en estes valls incrustades als budells del paisatge on les comunitats musulmanes es difuminaren i foren majoria. L'orografia propiciava l'aïllament i la subsistència d'un model social regit per l'islam i el patriarcat. Hi ha un cap de família que engloba a diferents famílies. Engloba a les famílies dels fills casats, engloba als familiars directes, pares, mares, sogres, als fills no casats i algun familiar relativament prop de la família. I això té una plasmació física en la casa, que s'organitza al voltant d'un pati, que és el lloc del magatzem i de realització d'activitats comunes de tot l'agregat domèstic, de tot el conjunt de la família extensa. Des d'aquest pati es podia accedir a altres unitats domèstiques on residiria un fill o un fill casat del que residia en la nau principal. Per damunt d'aquestes relacions familiars hi ha una estructura comunitària, que és l'aljama. L'aljama està formada d'alguna manera pels representants dels llinatges més nombrosos i més importants, els vells, els que ells anomenen els vells, són els que prenen les decisions, els que gestionen els assumptes comuns, els assumptes comunitaris de l'aljama, que són, a pesar de l'apropiació senyorial de molts drets comunitaris dels aljames, encara n'hi ha molts interessos i molts àmbits d'actuació comunitari. Entre les autoritats principals hi havia l'alfaquí, que s'encarregava de l'educació segons les normes de l'Alcorà. Entre elles, abominar de la carn de porc, practicar el dejú de sol a sol durant el ramadà o acudir a l'oració 5 vegades al dia. De portes a dins, les dones esdevenien guardianes de les essències islàmiques que transmetien als fills. Només parlaven l'àrab i vivien recloses dins la casa o dels límits de la comunitat. Els homes, en canvi, coneixien el valencià i mantenien relacions amb la població cristiana. Una convivència ben fluida quan les viles i el litoral hi eren a prop. El dia a dia, les relacions quotidianes en el carrer, en el camp, en el bordell o en la taverna, les relacions quotidianes, cal pensar que deurien ser molt normalitzades. Hi havia tota una sèrie d'aspectes que havien de coincidir, un sistema de valors compartits, sistema de valor que va sobre el significat de la mort, el sexe, la justícia, Déu, els diners, la festa, la pobresa. Això, tanmateix, no ens ha de fer oblidar que la segregació existia i que
el que no era possible de cap de les maneres era trencar aquesta segregació residencial i aquesta segregació matrimonial. No podien casar-se entre ells, per tant, aquests grups no podien imbricar-se de cap de les maneres, igual que tampoc podien residir entre ells. Els musulmans havien de residir en les seues moreries, en les seues aljames. Això vol dir, per tant, que mai no s'oblida la diferència ètnica i no s'oblida la diferència ètnica i que en moments determinats pot allà esclatar en forma d'odi. Els conflictes augmentaren a mesura que Castella conquistava a l'Àndalus. El radicalisme religiós d'aquells segles contribuïa a enverinar la convivència. Famós esdevingué el verb inflamat i apocalíptic de Sant Vicent Ferrer en contra de jueus i musulmans, o el virulent assalt a la moreria de València el 1455. Una altra data clau fou la capitulació de Granada, últim reducte islàmic independent, el 1492. A partir d'aleshores, els musulmans peninsulars es conegueren com a mudàjars, que significa sotmesos. Una dècada més tard, es produí la conversió forçosa al cristianisme de la població islàmica de Castella. Un fet que es reproduïa a València a partir del 1521, després de l'esclat de la Germania, que marcà el destí dels musulmans en estes terres. La Germania fou una revolta cristiana d'artesans i llauradors contra els senyors, però també posà de relleu les relacions putrefactes entre diferents estaments socials. Els nobles defensaven els musulmans d'una societat hostil, però no ho feien desinteressadament. A canvi, els aplicaven impostos i sous miserables que, per efecte de la competència, estiraven a la baixa els jornals dels cristians. Els mudàjars, atrapats en eixe cercle viciós, esdevingueren bocs expiatoris d'uns agermanats que afegiren a la revolta una bona dosi de ressentiment racial. La batalla decisiva es lliurà el 1521 a les vores del riu Vernissa, a pocs quilòmetres al sud de Gandia. Les tropes agermanades de Vicent Peris, tot i ser inferiors en nombre i armament, derrotaren la coalició reial en aprofitar les particularitats del terreny. Planteja la batalla, des del meu punt de vista, en una zona d'arbolat en la qual la cavalleria reial no podia moure's. Jo crec que en la zona on les muntanyes s'ajunten en la planura, en la vall del Vernissa, on l'artilleria reial disparava per dalt dels caps dels agermanats, i tot allò contribuí a inutilitzar l'avantatge de les tropes reials. Gandia fou saquejada, com també el Palau dels Ducs, que hagueren de fugir. Un fet que marcà la vida de Francesc de Borja, encara un xiquet d'11 anys. En el futur, dirigiria el ducat, l'engrandiria i fundaria a Gandia la primera universitat jesuïta del món. Amb la batalla del Vernissa, la Germania s'estengué pel sud valencià i comportà el bateig forçat de moltíssims musulmans. Però en derrotar els agermanats el 1522, els nobles demanaren la invalidesa d'un sacrament que s'havia administrat coercitivament. El 1525, una junta d'experts no sols donà per bons els batejos, sinó que obligà a convertir-se a la resta de musulmans valencians. Els mudàjars passaren a denominar-se moriscos. La mesura provocà revoltes, inútils contra una ordre que condemnà a la clandestinitat la seva fe i un model cultural i social islàmic que abastava la llengua, la dieta o la indumentària. I tampoc no implicà la igualtat fiscal respecte a la població cristiana. Els moriscos es lamentaven agrament. Havien passat a viure com a cristians, però continuaven pagant com a moros. Ells eren conscients que eren una població vençuda i els únics que estaven disposats a no suportar aquella situació el que feien era emigrar al nord d'Àfrica, cosa que de vegades es produïa, i de vegades inclús fugides massives. El 1632, l'agost de 1632, així on som, l'alqueria de Xara, tot, absolutament tot, els habitants de l'alqueria de Xara
s'embarquen en unes fustes, unes naus, que els estaven esperant-los a la mar, i immediatament és repoblada per cristians, per cristians vells. Bé, això és tot un signe, efectivament, que les coses havien canviat profundament. S'havia alterat aquests límits, els principis de convivència o de tolerància, i que mai més no es tornarien a recuperar. La conversió forçosa dona pas a una evangelització que Carles I aplicà amb persuasió i permissivitat. La catequesi fou insuficient, les noves parròquies escasses, i els sacerdots, poc preparats, mal pagats i enfrontats amb uns pobladors que practicaven l'islam furtivament. També s'organitzaren grans campanyes missionals que fracassaren en part perquè eren en castellà, una llengua estranya per als moriscos valencians. Amb Felip II, la Inquisició, fins ara al marge, s'escampà com una ombra policial i violenta sobre les aljames. Primer perseguia els alfaquins i els elements adoctrinadors, però després s'abocà a una cacera sense treva d'uns moriscos que patiren tortures i condemnes com el desterrament, els assots o, en alguns casos, la mort en la foguera. Durant l'últim terç del segle XVI, una atmosfera espesa de delacions, ressentiments, pors i desconfiances contaminava la societat valenciana i es reflectia en els nombrosos memorials i processos inquisitorials. Però el personatge clau en la sort final dels moriscos fou Joan de Ribera, arquebisbe de València des del 1568 fins que morí el 1611. Se toma con verdadero interés el proceso de evangelización y de cristianización de los moriscos y opina que lo fundamental es crear parroquias y tener buenos párrocos, y que las campañas misionales de evangelización, los edictos de gracia, todo eso no sirve. La xarxa de parròquies s'implantà, però no arribà a completar-se per falta de diners. A més, els moriscos, tot i la Inquisició, continuaven irreductibles en la seva fe. Ribera se desanima de la posibilidad de que los moriscos puedan ser buenos cristianos y entonces piensa que lo mejor es expulsarlos. Va a ser el principal impulsor de la medida de la expulsión. Y entonces será cuando acceda al trono Felipe III y su valido el duque de Lerma sea el que realmente lleve las riendas del gobierno, cuando Ribera en 1601 y 1602 envía una serie de memoriales a la corte pidiendo claramente la expulsión de los moriscos y justificándola porque considera que los pecados que están cometiendo los moriscos con su apostasía y, en definitiva, la tolerancia que las autoridades están teniendo con esa apostasía pueden hacer que Dios castigue a España con, de nuevo, pues una invasión musulmana. Es una denuncia profética, yo creo que Ribera la creía firmemente y convence a la monarquía de que no hay realmente posibilidad para que los moriscos sean buenos cristianos. Es, por tanto, el responsable intelectual, no político, sino intelectual de la expulsión. Però el dilema morisc provocà en Ribera un greu conflicte interior. Volia l'expulsió, però també era conscient de l'impacte econòmic i social per al Regne de València. Per això demanà, de forma un tant desconcertant per a la cort, que se n'anaren primer els castellans, que eren molt minoritaris i estaven molt més integrats que els valencians. Finalmente, en 1608-1609, la corte y el duque de Lerma deciden que los que hay que comenzar a expulsar son los valencianos. Cuando Ribera se entera de que la expulsión va a comenzar por Valencia, realmente pues, le choca, protesta, quiere oponerse a ello, lo que pasa es que no puede y finalmente tiene que aceptar
y asumir la expulsión de los moriscos, asumir la responsabilidad de la expulsión de los moriscos. Ribera se sentia utilitzat i amb raó, ja que l'expulsió anava més enllà del fet religiós. Jurídicament s'invocà la seguretat de l'Estat. Es pensava, d'una manera més imaginada que real, que els moriscos conspiraven a favor d'una invasió turca. Una idea relativament raonable dècades enrere, quan espanyols i otomans lluitaven per controlar la Mediterrània i les incursions de pirates barbarescos eren freqüents. Sobretot a la costa de la Marina, escolpida de penya-segats i platges amagades. El litoral valencià arribà a reunir 58 torres de guaita i una desena de fortificacions. És cert que alguns moriscos actuaren com a espies en alguns atacs, però fou una minoria que la propaganda oficial exagerà per fomentar la por i l'odi ètnic. El 1609, l'argument conspiratiu era absurd perquè després de la derrota a Lepant, el 1571, els turcs ja no suposaven cap amenaça. Probablement l'expulsió nasqué d'una barreja de factors entre els quals la decadència de la monarquia en l'exterior sembla decisiva. Felip III havia firmat amb França i Anglaterra unes paus amb aroma de derrota i havia fracassat en la conquesta d'Alger. Per últim, el 1609, pactà amb les Províncies Unides una treva que li retallava la influència i el prestigi a Europa. Calia, per tant, un colp d'efecte, un gran fet que evocara antigues glòries imperials. Podem parlar dels odis, podem parlar de si s'entenien o no s'entenien, si els cristians vells volien que se n'anaren. Però com tot l'important en la història, es decideix en els ressorts del poder, de la política amb tots els ets i els uts. La política en mayúscula. I qui té el poder, aleshores, el poder no està dins de l'antic Regne de València. El poder està dipositat, emergeix, s'identifica amb els interessos de l'imperi espanyol. Felipe III y Lerma quisieron de alguna manera dejar patente que España seguía siendo lo suficientemente fuerte, o lo suficientemente poderosa, o lo suficientemente convincente como para expulsar a una parte de su población. Cal suprimir-los, cal suprimir aquest registre de singularitats. Ja sabem quina ha sigut la història d'Espanya, la construcció d'Espanya és la construcció d'una nació unitària, suprimint, silenciant, anorreant les particularitats. Això vol dir, per tant, que la construcció d'Espanya ha estat precedida per neteges ètniques. Que todos los moriscos de este reino, así hombres como mujeres con sus hijos, dentro de 3 días de como fuere publicado este bando en los lugares donde cada uno vive y tiene su casa, salgan de él y vayan a embarcarse a la parte donde el comisario les ordenare, llevando consigo de sus haciendas los muebles, lo que pudieran en sus personas para embarcarse en las galeras y navíos que están aprestados para pasarlos a Barbería, a donde los desembarcarán. Valencia, a 22 días del mes de septiembre del año 1609. En la tardor de 1609, Espanya comptava amb prop de 9 milions d'habitants. Al voltant de 300.000 eren moriscos, dels quals uns 125.000 vivien al Regne de València. L'expulsió perjudicà als nobles, que perderen les sucoses rendes d'uns vassalls cada volta més esclavitzats. L'oposició inicial dels senyors derivà cap a una acceptació entusiasta que barrejava la resignació y el pragmatisme. L'exemple més clar l'oferia el duc de Gandía. Es el primero que los lleva a embarcar al puerto de Denia y así ganar puntos ante la corte, ante Lerma y ante Felipe III, tratando de conseguir mercedes, favores de la corte.
Lluís de Gandia tingué la delicadesa d'identificar-se amb els seus vassalls i acompanyar-les, també per evitar algo que estava ocorrint en les columnes de moriscos que es dirigien als ports d'embarcament, que eren els assalts, els robatoris. D'altres, en canvi, adoptaren una actitud ben diferent. El comportament del senyor d'Elx, o la responsabilitat política del marquès d'Elx, sembla que va ser prou negatiu. En el trasllat des de l'Arrabal fins al port de Santa Pola, els soldats del marquès d'Elx van assaltar els moriscos i els van deixar pràcticament amb la seva roba. A primers d'octubre, els ports valencians estaven plens de moriscos. Així ho reflecteixen les pintures que Felip III encomanà per publicitar l'expulsió. No hi ha fatiga ni pesar i les morisques ballen alegres davant la immediatesa de la terra islàmica. La realitat fou ben distinta. Una bona quantitat de moriscos preferí viatjar en mercants i no en galeres reials per por a uns soldats sempre àvids de botins i fortunes. La decisió fou nefasta. Molts mercants amagaven tripulacions cobdicioses que els robaren i els assassinaren en alta mar. En moriren milers en un trajecte fatídic cap al nord d'Àfrica. El destino lógico es el de Orán, que es Orán Mazalquivir, es una ciudad presidio, y es la única posesión que tiene en las cercanías la corona española. De tal manera que las naves comienzan a ir a Orán una detrás de otra. Muy pronto Orán se colapsa completamente. De tal manera que un mes después de la primera partida ya las naves que van llegando ya no pueden desembarcar a los moriscos en Orán, los van dejando caer en la costa, a poca distancia de la playa. Eso conduce a que algunos de los moriscos que llegan sean atacados por las tribus nómadas que recorren el norte de África, el espacio entre ciudades, las tribus beduinas, que ven a una gente que llega allí con la que no tienen ningún lazo y entonces les atacan para robarles todo lo que tienen. Estes notícies arribaren als ports on encara hi havia moriscos embarcant. Unides als robatoris i a l'escartermini per vendre els béns, provocaren les rebel·lions de la Vall de Laguar i la Mola de Cortes. A finals d'octubre, uns 6.000 moriscos de la Vall de Cofrents, la Canal de Navarrés y Dosaigües es revoltaren y es refugiaren a Cortes de Pallars. Ahí en el pueblo es donde hay alimento, es donde hay ganado, es donde hay trigo, aceite almacenado, y es donde se van a producir la escena de la proclamación de un caudillo, el caudillo Turigi. Davant la proximitat de les tropes reials, els moriscos, sense apenes armes, buscaren abric dins l'esquerpa fisonomia de la Mola. Esconderse por las cuevas, esconderse por las grutas, esconderse cerca de las fuentes, subir ganado, subirse a las mujeres, subirse a los niños. No son guerreros, son labriegos, conocen el terreno, saben defenderse. Es cierto que van a hacerlo de la manera que sea, tirando piedras aquí mismo, tirando piedras a los que vienen por abajo. Sobre todo va a ser un poco una guerra de guerrillas, en la medida en que tampoco los que están aquí son guerrilleros, sino es gente que está acostumbrada a vivir, a sobrevivir, a aguantar las calamidades. El 21 de novembre, el terç de Llombardia arribà dalt de la Mola i forçà la rendició. Però la tropa no volia renunciar a un botí fàcil y carrega contra els moriscos al poblat de Roalla. Y hay pues unos asaltos y realmente unos ataques a las personas y unos ataques
de aprovechamiento de las mujeres en el sentido peor de la palabra. Y este fue como ya los animaron, los recogieron y ahí la cosa se acaba. A mitjans de novembre, 17.000 moriscos de la Marina i el Comtat s'atrinxeraren a la Serra del Cavall Verd, a la Vall de Laguar. Després d'una negociació infructuosa, el terç de Nàpols i Sicília i les milícies efectives atacaren a sang i foc el Pla de Garga. El resultat evidencia la desigualtat de forces. 1.500 moriscos morts contra 2 cristians. Els xiquets els agarraven pels peus i els esclafaven contra les penyes. Per un altre costat va haver un espoli, un botí de guerra. Els soldats tallaven les orelles de les morisques per a endur-se les arracades, ni tan sols s'aparaven a llevar-les. Vull dir que va ser una massacre autèntica. El gruix dels moriscos, uns 15.000, es refugia al Penyal Roig, la part més alta de la serralada. Les tropes el que fan és envoltar-los i esperar la rendició, ja que el Penyal Roig no té aigua ni té subministres suficients com per a que la gent poguera aguantar molt de temps. La situació es tornà desesperada i els moriscos capitularen i baixaren en grups de 1.000 en direcció al port de Dénia. I molta gent va morir en el camí des de Laguar fins al port de Dénia, per falta de menjar, per falta d'aigua, perquè sofriren molt en aquest trajecte, perquè van ser vexats i es van fer de tot, vaja. ¡Vamos! ¡Los barcos esperan! Les revoltes deixaren uns 7.000 islàmics morts. Els supervivents foren conduïts als ports i embarcats. A mitjans de desembre salpà l'últim vaixell amb moriscos i a València se celebrà amb processons i lluminàries. Només en quedaren alguns amagats per les muntanyes i uns pocs milers de xiquets, els morisquets, deixats pels pares o segrestats, que es convertiren en criats dels senyors. El paisatge humà és desolador, literalment desolador. L'horta queda despoblada, pobles sencers desapareixen. Les alqueries de les valls interiors, com per exemple Ebo, o Alcalà, o la Gallinera, o Laguar, queden totalment despoblades. Mai més tornaria a ser el mateix. Mai més. L'esplendor dels Borja desaparegué per sempre. Ella és la pàtria que estimé, davant la qual soc humil. Mai no vaig abandonar-la, mai no vaig abandonar-la. M'obligaren a partir. Al nord d'Àfrica, les autoritats del Marroc i d'Algèria, que formaven part de l'imperi turc, enviaren tropes a Orà per protegir els moriscos dels atacs de les tribus nòmades. Tot seguit començaren a organitzar i distribuir els nouvinguts. El grueso de moriscos valencianos se instala sobre todo en Argel. El Argel es su destino lógico en un principio y es donde finalmente se van a establecer. Hay que tener en cuenta además que los moriscos valencianos, a diferencia de los castellanos o los aragoneses, hablan árabe y por tanto, una vez superados esos encontronazos iniciales, no encuentran un problema específico para integrarse. Luego va a haber moriscos valencianos en Túnez, va a haber moriscos valencianos en Marruecos, pero nunca en el número que hay en Argel. De fet, Algèria ja comptava el 1609 amb desenes de milers de moriscos que havien aprofitat les incursions pirates del segle XVI per fugir de la persecució religiosa. Esta comunitat fou fonamental en l'adaptació dels expulsats, que es dedicaren sobretot a l'agricultura.
Moriscos valencianos llevan al norte de África unas técnicas de cultivo, de regadío, etcétera, que allí son desconocidas, y una de las cosas más destacadas que hacen los otomanos es, tanto en Argelia como en Túnez, entregarles unas zonas de tierras extraordinariamente fértiles, el valle del Mitidja en Argel y el valle del río Medjerda en Túnez. Son tierras fértiles que los moriscos explotan al máximo y convierten en auténticas colonias agrícolas que van a elevar la producción agrícola del Magreb de una manera enorme. Els valencians també destacaren en l'artesania i l'arquitectura. Sobre todo el empleo del ladrillo, por ejemplo, que se hace en todas las partes de los pueblos moriscos. Por ejemplo, la teja se emplea en la cobertura de las casas, de los monumentos, de los edificios públicos, en las mezquitas. El empleo del yeso geométrico es una introducción de los moriscos. El trabajo de los azulejos, el trabajo de las muchas formas decorativas. A Tunísia, els pocs valencians pront es diluïren entre els 80.000 moriscos aragonesos i castellans que arribaren el 1610. Es tracta d'un col·lectiu fortament hispanitzat, molt visible i de vegades endogàmic, que s'assentà al nord, a Tunis, Bizerta i el Cap Born. Però sobretot al sud, a Zaguán i Testur, on trobem vestigis de valencians en l'antiga mesquita. Està construïda por un valenciano, Mohammed Valenciano, Mohammed el Valenciano, Mohammed Valenciano. Esto indica que había una comunidad valenciana en Testur. Esta localitat representa singularment l'empremta morisca. El minaret de la mesquita imita els campanars, rellotge inclòs. Un cas insòlit en el món àrab. A més, els carrers trenquen amb la irregularitat islàmica. Són uniformes i desemboquen en una plaça. Es un urbanismo regular, un urbanismo ortogonal, es muy diferente del urbanismo anterior. No hay diferencia entre Testur y un otro pueblo español de la época. Sovint s'ha associat els moriscos en l'exili amb l'enyor per la pàtria perduda i el desig irrefrenable de tornar. Fins i tot s'ha dit que molts conservaren les claus de casa i documents de propietats durant segles. Però això és més llegenda que realitat. És cert que alguns moriscos tornaren clandestinament i que eixa nostàlgia existia. Sobretot en els aragonesos i els castellans més integrats. Però en el cas dels valencians, l'expulsió els millorà les condicions de vida. Passaren de la marginalitat, la pobresa i la repressió a ser considerats treballadors qualificats i protegits per l'autoritat otomana. Una elit social que avui encara reivindiquen els descendents. És lògic, per tant, que els valencians, majoritàriament, no es plantejaren el retorn. Sabemos de moriscos que se enriquecen en Argel, moriscos que encuentran un nuevo modo de vida en Argel, y que si vuelven se arriesgan de nuevo a perderlo todo e incluso a perder la vida. Seguramente no hubieran querido salir, pero una vez insertados en la sociedad magrebí, volver planteaba muchísimas dificultades. Mentrestant, a València començaven a coure les ferides socials i econòmiques derivades de l'absència dels moriscos. L'impacte econòmic fou greu, però amb matisos. Els moriscos no eren uns agents econòmics massa importants. La major part de la població morisca valenciana era pobra, practicava una agricultura de subsistència, escassament dirigida al mercat. Les excepcions més notables foren Xàtiva i Gandia, on la producció caigué fins la quarta part. El sucre desapareix fulminantment a partir de 1609
i queda reduït a un conreu absolutament residual. Les conseqüències econòmiques es dissolgueren en allò que s'anomena la crisi del segle XVII i que implicà una davallada comercial i financera internacional. Però el que no pogué esborrar-se foren els forats en el territori que deixaren els moriscos i que els senyors s'afanyaren a tapar amb una repoblació bastant conflictiva. Jo crec que, a més, van fer alguns càlculs massa optimistes. Jo pense que ells van imaginar una repoblació molt ràpida, que vindria gent de tot arreu, de mitja Europa, atrets per l'oferta de terra que aniria, i allò no va ser el que va passar. La repoblació fou lenta, fou difícil, i a més fou problemàtica. La repoblació fou sobretot una redistribució de terres, ja que s'efectuà en un 85% per valencians. Un col·lectiu nombrós fou el dels mallorquins, que s'instal·là a la Marina Alta. En menor mesura arribaren italians i francesos. Les terres bones prompte s'ocuparen i les collites no s'interromperen. En canvi, a l'interior, la repoblació fou costosa i la demografia tardà dècades a recuperar-se. Els senyors foren els grans responsables de l'estancament, ja que intentaren aplicar als repobladors la mateixa fiscalitat que als moriscos, cosa que provocà disputes. A més, els nouvinguts eren els més pobres i amb menys aptituds de les comunitats d'origen. I molts dels forans no destacaren per la seva capacitat d'adaptació. De Mallorca no vingué precisament allò millor de cada casa, sinó sovint gent aventurera que intentà provar sort en la península, alguns dels quals no acabarien d'acostumar-se a la nova vida d'agricultors i literalment se tiraren al món i es feren bandolers. Este cúmul de situacions endarreria el desenvolupament del Regne de València, hipotecà la pau social i encengué una conflictivitat que tardà molt de temps a extingir-se. Ja hi tenim el seguit d'enfrontaments violents entre vassalls i senyors, que comença amb la Segona Germania de 1693, segueix amb la Guerra de Successió, continuen les revoltes de la zona del Vinalopó en 1766, segueix amb la importantíssima revolta antisenyorial de 1801, dona a la Guerra d'Independència, la Guerra del Francès, un fort caràcter també de lluita antisenyorial i que en definitiva fa que el País Valencià durant l'edat moderna fos el focus de tensió més fort entre senyors i vassalls de tota la monarquia hispànica. L'experiència de fa 400 anys ens indica fins a quin punt la convivència interétnica en societats multiculturals pot ser problemàtica si una sèrie de qüestions de ciutadania universal, de avui en dia, de trets bàsics, no formen part de la cultura cívica de la pròpia societat en la que se viu d'aquesta manera. Vaig dur l'esguarde vers un rierol clar i lluent, transparent com d'espill, i un vell bailet vaig veure que nadava... La història ens dona exemples que no hi ha que repetir. Casos pareguts al de l'expulsió dels moriscos és la Guerra dels Balcans, per exemple, que són guerres també de religió, i tenim que dependre de la història, tenim que entendre que les societats poden conviure en pau i no arribar a aquests extrems. Amb d'algú semblava per l'escuma, núvol de perles, el tapava un punt, per reeixir
es un mundo donde, por otra parte, el actual, donde creemos que somos tolerantes y realmente los niveles de tolerancia son muy diferentes a los que existían hace 400 años. Ahora, no obstante, las relaciones entre culturas, religiones distintas no dejan de producir roces que lo que hay que esperar es que sean enfrentados con una visión muy distinta a la de 1609. «400 anys després, el Raval de Gandia torna a veure gent musulmana. Avui no n'hi ha muralla al llarg del passeig de Gandia que separe la vila cristiana del Raval musulmà. No hi ha aquesta separació física, però potser estem alçant muralles que no es veuen, però que existeix aquesta separació. Vaig dur l'esguarde vers un rierol clar i lluent. Els musulmans que van ser expulsats, els moriscos que van ser expulsats en 1609, si comptabilitzem, portaven 9 segles així a la terra. Com a mínim, perquè molts d'ells podien ser vinculats anteriors. Bé, és veritat que hi ha molta interferència, moltes arribades de gent de fora. Però bé, en qualsevol cas, des de 708 al 1609, són pràcticament 900 anys. Nosaltres, si som fills dels pobladors del segle XIII, no en portem encara 900. Bé, algú ens tira, jo què sé, no assenyalem a ningú, però tingueren uns extraterrestres i diuen vostès fora del País Valencià. És duríssim, eh?